savis, eh? Sí. Sort. On iré? Jo ja sé. Va dir que acabaré les notes jo sol. Ara va! Està bé, pots fer-ho també. Ei! Primera part. I aquí tens. Ja me cago en la... Vinga, endavant. I ara endarrere. Molt bé. I ara tots, bueno, La segona part? segona Fem la part. segona part, segur? Segona part, tots ens trobarem al centre i amb la persona que ens trobem davant, sigui qui sigui, ens agafem de bracet com hem fet abans I ballem. i ballem. Vinga. Cap a una banda i cap a l'altra.